Benvinguts a Menorca. Us saludem des de la cursa Trail del Nord, una de les competicions amb el recorregut més dur i salvatge de la zona nord de l'illa de Menorca pel Camí de Cavalls. A més, enguany ha recuperat un camí antic de l'illa. Segona cita del campionat Illa dels Trails, on els corredors de les 3 distàncies van recollir el seu dorsal a l'hotel TRH Tirant Playa. Els participants, que arriben des de fora de l'illa, aprofiten per allotjar-se a les seves instal·lacions. Alguns ja van poder inaugurar la piscina amb el primer bany de l'any. I altres ho van intentar. La cursa va acabar amb una gran festa amb música en directe, però això ho veurem més tard. La platja de Cala Tirant, més tranquil·la, just abans de l'arribada, esperava ja els corredors el dia previ a la competició. Ens situem ja a Cala Morell. Aquí arranca la cursa més llarga, la de 45 quilòmetres. Per aquest corredor de Madrid, les vacances s'han convertit en una competició. Pues a ver, la historia es que hace 3 o 4 años vine por primera de vacaciones aquí con mi chica y dije, ¿te imaginas algún día correr aquí en Menorca en alguna carrera? Y aquí estamos, al lío. Aviam, Menorca té un encant especial. Jo a Menorca l'estimo moltíssim i la veritat és que el Camí de Cavalls és especial, és únic i he corregut per molts altres països de tot el món i per mi Menorca i el Camí de Cavalls especialment és fantàstic. Bueno, m'agrada, l'organització sempre és un 10, paisatge, silla, tot m'agrada de Menorca. Bueno, tira i més que res és una prova per el Camí de Cavalls que faré el mes de maig i venc a veure un poc, a veure com estic. A les 7:30 del matí va començar la cursa, que està patrocinada per la Fundació Foment del Turisme de Menorca i l'Agència d'Estratègia Turística del Govern de les Illes Balears. La prova està organitzada per Elite Chip i Biosport Menorca. Els primers quilòmetres, els corredors buscaven el seu lloc a la competició. Alguns amb un ritme alt, que més tard acabarien pagant, i altres que anaven de menys a més. Aquesta edició del Trail del Nord, els corredors van passar per primer cop pel Camí Reial del Nord, un preciós camí recuperat on ja veiem el triplet capdavanter, amb Rubén Benejam, Rubén Bobillo i Sergi López. Per darrere, a poca distància i molt còmode amb el seu ritme, Albert Martínez Pons, líder de l'Illa dels Trails, després de guanyar la primera cursa, el Trail dels Fars, el passat mes de febrer. A la categoria femenina, Mari Allés liderava la prova. La cursa respecta al màxim el medi ambient amb mesures que disminueixen l'impacte humà en el recorregut. I arribem a un altre dels llocs icònics del Trail del Nord Menorca. Es tracta del castell de Sant Àgueda, construït pels àrabs durant el califat de Còrdova. Aquest castell va servir com a punt de defensa fins que l'any 1343 va ser destruït per Pere IV d'Aragó. Aquesta és l'única cursa de trail de l'illa de Menorca que passa per aquest lloc tan històric. Al pàrquing de la platja del Pilar, els corredors es preparaven per afrontar la cursa de 24 quilòmetres. A les 10 del matí va arrencar la competició. I arribem a un altre dels moments claus de la cursa. A la distància de 45 quilòmetres a la zona coneguda a Menorca com Mordor, els líders Rubén Benejam i Rubén Bobillo cada cop tenien més a prop el tercer classificat i favorit a la victòria final, Albert Martínez Pons, que venia de menys a més.
Es complica la lluita pel triomf si no han reservat forces Benejam i Bobillo. A la categoria femenina, inabastable, Mari Allés, amb un ritme constant, pujant un dels trams més durs de Mordor. Aquí els corredors de 45 quilòmetres ja es barrejaven amb els de 24. Molts ànims i força per tothom. Salut. Grande. ¿Todo bien? No, de lujo. Eso es espectacular. Bien. Aquí. Quiero llegar sin hacerme daño y disfrutar. No se puede pedir más, ¿verdad? ¿Qué tal el paisaje? Muy bonito. Al dur tram de Mordor, Albert Martínez Pons va superar a Benejam i Bobillo i va arribar com a líder en solitari a Vinimalà. Només un defalliment podria evitar la segona victòria consecutiva a l'Illa dels Trails per l'Albert. Ens falta la tercera i darrera de les distàncies, la de 12 quilòmetres, la més multitudinària, que va arrencar a la cruïlla del camí de Tramuntana amb el camí del pàrquing de la platja de Vinimalà. A l'Illa dels Trails, totes les curses volen ser cada cop més sostenibles, apostant per vehicles elèctrics i recollida selectiva dels residus als avituallaments. Espectacular. Muy bonito. Vale la pena. Hay que hacerla. Duro. Es la nuestra primera. O sea que para estrenarnos muy bien. Más duro las bajadas que las subidas. Y en esta época lo mejor de todo. Sí, muy bien. Tenéis una isla encantadora, preciosa, de verdad, una maravilla. Y una carrera espectacular. Enhorabuena. Venga, nos vemos. Muy bien. ¿Cómo viene? Duro, pero vamos, a acabar. Gaudiu de les espectaculars imatges que ofereix l'illa de Menorca a tots els seus participants del Trail del Nord. Anem ja amb els guanyadors de les diferents competicions a la línia d'arribada, a l'Hotel TRH Tirant Platja. Albert Martínez Pons va aconseguir la victòria a la distància de 45 quilòmetres amb un temps de 3 hores i 51 minuts. Consolida el seu liderat a l'Illa dels Trails amb una cursa molt intel·ligent. Ell ha estat l'únic en baixar de les 4 hores. Segona posició per Rubén Bobillo a 12 minuts. Y tercer, Rubén Benejam. He empezado tranquilo, delante han salido muy rápido, pero yo sabía que tendría margen para incrementar el ritmo y a mitad de carrera ya los he ido cogiendo y me he encontrado bien, así que he aguantado un poquito hasta el final, sin vaciarme, pero contento con la carrera que he hecho, progresiva. L'Albert es va mostrar molt satisfet per poder competir al Camí Reial del Nord. Sí, nosotros habíamos entrenado ya con unos compañeros de Ferrerías por allí. Es un tramo muy bonito y creo que es muy positivo que se vayan recuperando estos caminos antiguos y que todos podamos disfrutar un poco de Menorca, que tan bonita es. A la categoria femenina, una altra vegada, Mari Allés aconsegueix el triomf amb una exhibició. Va arribar a meta després de 4 hores i 58 minuts d'esforç. Segon lloc per Aida Lora. I tanca el podi Tiana Galmés. Jo m'agrada molt aquesta cursa, la pujada a Sant Àgueda es fa dur, el que passa que és molt divertit i ens hem ficat per un altre caminat nou avui també
I la veritat que sí, m'he pogut ajuntar amb un parell d'al·lots que coneixia i se te fa com a més lleuger, saps? Se passa més ràpid. A la distància de 24 quilòmetres, victòria per Damià Ramis. A 7 minuts, segona posició per Antoni Torres. Tercer, Enric Pons. Es un privilegio correr aquí porque al final estar tan cerca del mar y poder juntar mar y montaña es espectacular. Les dones més ràpides a la distància de 24 quilòmetres van ser l'italiana Martina Parenti amb la victòria, segona Gemma Galceran i tercera Lena Moll. È molto bella, il paesaggio è stupendo e niente, tornerò sicuramente a farne un'altra. I a la distància més curta, la dels 12 quilòmetres, els millors van ser Miguel Huguet Vaquero, segon Tomeu Salort i tercer Gilberto Cardona. La salida ha sido cuesta arriba ya y ha sido una salida bastante picona. Hemos agrupado 3 o 4 corredores, ha sido bastante rápida y hemos hecho una criba y bueno, después a falta de 7 kilómetros he decidido atacar y me ha ido bien, he ganado. A la categoria femenina, victòria per Georgina Campins. Segona posició per Cristina García. Y tercera, Belén Vivó. Yo creo que es las vistas, que todo el rato estás al lado del mar, que tiene terrenos así un poco más difíciles y algunos más pisteros, pero sobre todo creo que es las vistas que tienes, que son increíbles. Cada cop són més els corredors nacionals i internacionals que venen a competir a Menorca. Pues somos de un club de Picassent, de Valencia. Somos un club de un montón de gente, casi 200 personas. Y hemos decidido venir 10 personas a correr porque tiene mucha fama esta carrera. Y la verdad es que doy fe de ello, es espectacular, buenísima. Enhorabuena por todo. Because I have a friend here, and she said it's the most wonderful island in the Balearics. So I arrived on Friday, and I leave on Monday, and I'm just very happy to be here. So everything is great, everything is wonderful. Bueno, no, yo soy de Colombia y me he decidido apuntar a la Trail del Nord porque es una de las carreras más chulas que tiene Menorca. Es un paisaje muy diverso, es otro mundo. Venir a Menorca y hacer la Trail del Nord te permite ver otra cara de Menorca encantadora, igual que todas sus playas, pero esta zona es maravillosa. Not yet. Next year I hope to try to do the run. Al postmeta del Trail del Nord sempre hi ha un gran avituallament final per carregar les bateries i enguany, a més, amb un concert on els participants van acabar donant-ho tot. Gràcies per escollir Trail del Nord Menorca. La propera cursa del campionat Illa dels Trails serà la Trail Nocturna, el dissabte 16 de setembre. Que vagi tot bé i ens trobem als camins.